Què és l'arqueologia? L'arqueologia és la ciència que estudia les societats del passat a partir dels objectes i de les restes materials que han perdurat en el temps. Com ara, el territori, els habitatges i totes les altres construccions, les tombes, objectes de luxe i quotidians, eines diverses, deixalles i fins i tot les restes sota l'aigua. A través de l'anàlisi i estudi, podem arribar a entendre i conèixer les cultures, formes de vida i comportaments humans d'altres períodes històrics, com són la prehistòria, la història antiga, la història medieval, la història moderna i la història contemporània. Hi ha múltiples branques de l'arqueologia: subaquàtica, naval, zooarqueologia, paleobotànica i experimental, entre d'altres. En canvi, no hem de confondre l'arqueologia amb la paleontologia, la ciència que estudia els aspectes biològics i geològics de la vida, des dels seus orígens fins a la prehistòria, mitjançant els fòssils. Com localitzem un jaciment arqueològic? La localització d'un jaciment arqueològic pot venir motivada per diverses situacions: per l'execució d'una obra de nova construcció o la rehabilitació d'una obra existent, pels moviments de terra en una zona agrícola, per la localització visual en una zona determinada o gràcies a la col·laboració ciutadana que notifica les troballes casuals, entre d'altres. Una vegada localitzat el jaciment, es poden generar una sèrie d'accions. Una prospecció en superfície amb tècniques de visualització i escaneig del subsol a través d'escàners o radars, una excavació en extensió en el subsol amb l'ajuda de maquinària i un equip tècnic i, en el cas de l'arqueologia subaquàtica, a través de la prospecció subaquàtica o amb sondes des d'una embarcació. Com es treballa en arqueologia? En les intervencions arqueològiques sempre es treballa en equip. Com a mínim, amb una persona responsable de la direcció, personal tècnic i personal auxiliar en arqueologia. Durant el procés d'excavació, el nombre de personal a intervenir varia en funció de la complexitat de la troballa. Quines eines i instruments s'utilitzen? Les eines imprescindibles que mai poden faltar en una excavació terrestre són: roba de protecció, que pot variar en funció del tipus d'excavació; casc, calçat de seguretat, peto, ulleres i guants; eines amb les quals excavem, rebaixem i retirem capes de terra: pala, pic, aixada, piqueta, palatí, paleta, escombra i recollidor, cabàs i carro per recollir la terra. I eines petites més especialitzades per a treballs més delicats: pinzells, estris de dentista per perfilar o espàtules. Estris per documentar els jaciments: nivell òptic i trípode, geló topogràfic, estació total, aparell GPS, escàner 3D, càmera 3D i drons, entre d'altres. Pel que fa a l'arqueologia subaquàtica, les eines imprescindibles són: mànega de succió d'aire i mànega de succió d'aigua per extreure sediments fàcilment; tubs de PVC per a posicionar els objectes en el jaciment i orientar els arqueòlegs; quadre de dibuix i càmera digital amb carcassa subaquàtica per documentar gràficament el jaciment i obtenir la referència de les dimensions dels objectes; globus de càrrega per extreure els diferents objectes trobats al fons del mar cap a la superfície. Com es realitza una excavació arqueològica? El primer pas és identificar i delimitar la zona. Utilitzarem el mètode d'extensió per identificar el jaciment i el mètode de quadrícula per conèixer els estrats i les coordenades dels objectes. Un estrat és cada una de les capes o dipòsits de terra que s'han acumulat al llarg dels anys i, per tant, estableixen un ordre cronològic. El procés d'excavació ha de ser curós i ordenat. Els arqueòlegs basen aquesta ordenació identificant cada estrat i documenten totes les característiques mitjançant una fitxa de nivell, dibuixos i fotografies, i es vinculen als artefactes o estructures trobades a cada una de les capes. D'aquesta manera, tota la informació queda registrada i contextualitzada per poder-la estudiar i interpretar posteriorment. És indispensable no barrejar els materials dels diferents estrats o capes. Quina feina es fa al laboratori? Al laboratori, els objectes es renten i es deixen les peces netes per facilitar el seu estudi. Primer es realitza el siglatge,
que consisteix en marcar les peces amb un codi que permetrà als arqueòlegs reconèixer el sector, l'estrat i l'any de l'excavació. Després, arriba el moment de fer inventari, que es realitza estrat per estrat o capes, separant les peces segons la seva tipologia. Si apareixen objectes o restes arqueològiques que no es poden identificar, es busca informació o es demanen estudis específics a diferents especialistes. Un cop acabada la recerca i investigació, es publiquen les conclusions en diferents mitjans de comunicació, revistes especialitzades o exposicions, entre d'altres. La majoria de peces cal tractar-les i restaurar-les per tal d'aconseguir la seva conservació i la seva exposició al públic. De l'excavació a l'exposició. La peça ja està preparada per exposar-se en el museu. Es poden exposar amb o sense vitrina, depenent del tipus de material. És importantíssim situar els objectes en el context històric o temàtic que li correspongui amb una cartela que ens permeti construir un relat al voltant de la peça. Els museus exposen les seves peces perquè tota la ciutadania en pugui gaudir. El Museu d'Arqueologia de Catalunya, MAC, conserva i exposa la col·lecció arqueològica més important de Catalunya a les seus de Barcelona, Empúries, Girona, Olèrdola i Ullastret, així com en el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, on l'arqueologia explica, qüestiona, sorprèn i emociona. Us hi esperem!